catalana no és molt... Aquesta obertura, o sigui, l'obertura de la vinyateria, després que aquesta altra manera. Allí davant allò amb el tractor i l'aire i talls el buit. Ritme, aire! Canvi, ritme, aire! Atenció. Un, dos i ja. Ritme, aire. Què passa? Canvi, ritme, aire. Esperant, aquí la vaig estar l'aire. Canvi, ritme. Canvi, ritme. I amunt. Que surti la direcció, que estan allà al balcó. Okay.